este balcó de pedra és la casa que diem de Bonaire 12. Aquí és la casa on vaig néixer. I a dalt està el terrat on vam gravar el videoclip. No té nom de cavaller, ni de cap gran vencedor, ni de màrtir, ni polític, ni de sant, ni de patró. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. I aquí estava l'Urbano, l'Urbano de Baratijas, que actualment és pràcticament una icona del barri i penso que de la ciutat. I ara estem pròpiament al carrer Bonaire. Com veieu, és un carrer molt curt, però que hi havia de tot. Hi havia una peixateria, aquí una barberia, una sastreria. Al costat de l'estanc estava la llibreria Viladric, una de les millors llibreries del país. Aquí, el carrer Ample, que era el carrer de les tavernes, un carrer que tenia molta, molta vida a la ciutat, i més botigues de tota la vida, la Casa Regina, una lleteria, una xocolateria i la sabateria del meu amic Javi Borràs, la Villa de Sitges. Tothom sortia al balcó a veure desfilar els músics, toquen per festa major. Canto el carrer Bonaire perquè és el carrer on jo vaig néixer, on vaig créixer, i molts dels records d'este carrer m'han inspirat. I a la cançó parlo de la vida al barri, de la familiaritat, l'estima que hi havia entre els veïns, l'escala de veïns. De totes maneres, jo la cançó no la faig per transmetre nostàlgia, sinó la faig per transmetre que hi ha una altra manera de viure. No depèn de ningú més que nosaltres la relació que puguem tindre amb els nostres veïns. No crec que comence cap etapa, no? Jo crec que vaig continuant el camí i és un camí paral·lel. El que estic fent en Quico el Celi, el Noi i el Moteferreries, amb els meus companys, ho continuo fent i per molts anys. Tenia ganes de donar a conèixer un treball més personal. Hi ha cançons que he fet inspirades en el que ha passat en els últims mesos, però també moltes coses que tenia al calaix. He musicat molts poemes perquè m'agrada tornar allò que vaig rebre. En molts casos he arribat a la poesia gràcies als cantautors que han musicat els grans poetes. I el disc, pròpiament dit, sortirà al juny. Els concerts, espero que n'hi hauran, esperem poder tindre moltes oportunitats de presentar el disc. Bé, el confinament ha significat un any horrible, però que per a molta gent com jo ha tingut contrapartides, si és que es poden dir així. Per a bé o per a mal, hem tingut temps de crear i de que les idees vagin madurant. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo. M'agrada el carrer Bonaire i és allí on vaig néixer jo.